gen per si sol no és res, com tampoc ho són els milions de molècules que reaccionen contínuament al nostre cos o els centenars de milers de cèl·lules agafades d'una en una. Per entendre el seu funcionament, cal veure un sistema en el que totes les parts, petites o grans, funcionen com un tot, dibuixant una xarxa complexa. Entenent aquesta xarxa d'interaccions, podrem produir millors fàrmacs, estudiar millor l'envelliment o saber com funciona el cervell. Estamos en la zona del puerto marítimo de Barcelona, donde está el Centro de Regulación Genómica. Yo creo que es un sitio muy adecuado para un centro de investigación por la inmensidad del mar, que en cierta forma refleja la inmensidad de la ciencia, ¿no? Todo lo que nos queda por descubrir y abarcar y los horizontes que todavía tenemos que explorar, ¿no? Luis Serrano és director del Centre de Regulació Genòmica. És responsable del programa de Biologia de Sistemes i ha estat cap d'investigació del Laboratori Europeu de Biologia Molecular a Heidelberg, Alemanya. Si tinguéssim totes les peces d'un vaixell, no sabríem construir-lo sense un manual d'instruccions. El mateix passa amb un ésser viu. No n'hi ha prou amb identificar els gens, les proteïnes o les diferents parts que el composen. També els hem de saber llegir i acoblar adequadament per a que tot funcioni de manera correcta. Això és la biologia de sistemes, i quan modifiquem un organisme segons les nostres necessitats, parlem de biologia sintètica. Si yo entiendo cómo funciona algo, yo debo ser capaz ahora de modificarlo de una forma racional. Por tanto, el poder entender los seres vivos nos va a permitir modificarlos o dissenyar-los per a que propòsits concretos o aplicacions pràctiques. Entenent el funcionament molecular de la vida, es poden arribar a dissenyar organismes amb capacitats afegides com molècules que netegin aigües contaminades o que produeixin medicaments. Recentment, els científics han aconseguit que bacteris produeixin un fàrmac contra la malària que era molt difícil i costós d'aconseguir al centre on es va descobrir. Ha habido grupos que han conseguido que ahora esta droga la produzcan bacterias en fermentadores, con lo cual el precio ha bajado dramáticamente y ahora está en fase preclínica y dentro de poco yo creo que se podrá difundir y permitir que mucha gente en el tercer mundo se beneficie de esta droga. La biologia sintètica és encara un camp de la ciència amb llarg recorregut, però la possibilitat d'entendre globalment els organismes vius i poder-los modificar amb facilitat ens permetran en un futur crear nous tractaments mèdics que al dia d'avui són impensables. Las aplicaciones es el límite de la imaginación humana. Desde conseguir compuestos químicos sin contaminar el medio ambiente a en un futuro lejano poder modificar el genoma humano para que no tengamos enfermedades como el cáncer, hay todas las posibilidades abiertas.